perquè aquell temps entràvem, bueno, això era com el metro, sortia la gent de treballar i clar, havíem sigut mil i pico de persones, no sé, una barbaritat. Almenys 1.500 persones. Sí, doncs esclar, imagina't quan aquesta gent sortia i llavors esclar què va passar, que era una colla de gent tota jove, tot era gent jove, tot era de 15, de 14, de 16, de 17, tot era gent jove. Bueno, pues también la vida, ¿no? Pero bueno, porque yo me acuerdo los compañeros que entré yo que tenían 50 años y los veía viejo, coño, que son las viejas, tenían 50 años, tengo 65 ahora. I és molt que dic, però vull dir que la gent era molt jove, la fàbrica va arribar un moment que era molt jove, gent molt jove, perquè n'hi havia molt de jovent, moltíssim. La prova està que bueno, tu anaves al cosidor, a la cuna, i bueno, ens ajuntàvem muntons de dones a cosir, a planxar i tot això era gent jove de 15, 16, 17, 18, d'aquesta gent així. Claro, entre 1.000 y pico que éramos, había mucha juventud. Molta joventut, molta.